de solidaritat és una oportunitat perfecta per conèixer de primera mà organitzacions i realitats quotidianes de països menys afortunats que el nostre. Un camp de solidaritat consta de tres fases. La primera fase és una fase de formació que es fa a Catalunya i és en la qual coneixereu els vostres companys de viatge. És el viatge pròpiament dit, en la que vosaltres, amb tot el grup, viatjareu al vostre país i conviureu amb organitzacions, comunitats o famílies d'aquell país. Finalment, hi ha la tercera fase, que és la que es fa al tornar del viatge. En aquesta tercera fase hi ha un parell d'activitats muntades a Catalunya mateix, però després hi és completament lliure. És la fase de difusió de tot el vostre viatge, de sensibilització de la nostra societat i que el viatge que heu fet i de la realitat que heu conegut no es quedi només amb vosaltres, sinó que pugueu fer conscients a tot el vostre entorn. Finalment, només dic que jo us puc explicar molt bé què és un camp de solidaritat, però un camp de solidaritat s'ha de viure.